Dissabte de Festa Major, 10 del matí en punt, puntualíssims, comença la 28a edició de la Pedalada Popular de Terrassa d'Eca Bike, una cita esportiva ineludible de la Festa Major que des de Canal Terrassa no ens hem pogut perdre. Els esperen a partir d'ara 10 quilòmetres. 1.900 persones gairebé s'han apuntat en aquesta 28a edició, que no són poques, de la Pedalada Popular. De moment hem vist de tot, gent gran, nens ben petits, esportistes gairebé professionals. Parlarem amb tots plegats de per què venen, per què participen i què els motiva a agafar la bicicleta i apostar per la bicicleta com a un dels vehicles saludables i ecològics per moure's per la ciutat. Nosaltres, com us dèiem, des de Canal Terrassa, agafem la bicicleta i ens apuntem a la cursa. Doncs no seria possible una bicicleta d'aquesta magnitud sense darrere una bona comissió, en aquest cas la comissió de la Festa de la Bicicleta, que té molta experiència en organitzar aquesta cita ineludible de la Festa Major. Ens acompanyen per explicar com neix aquesta Festa de la Bicicleta els seus responsables, en Joan Moliner i en Aureli Molet. Bon dia. Hola, bon dia. Expliqueu-nos, Joan, per exemple, són moltes ja edicions, com s'acumula l'experiència en aquest cas d'organitzar bicicleta i què es va millorant any rere any? Bueno, aviam, pues mira, amb aquesta en portarem 28. Vam començar amb un centenar de participants, que això ho fèiem el diumenge de Festa Major, que a més tenia l'anècdota que ens havíem de parar els semàfors i tot arreu, perquè ens deien que, bueno, que no podia ser d'una altra manera. A partir del tercer any doncs, també hi va haver un interès ja per part de l'Ajuntament de que vam veure que això estava creixent i llavors ens van demanar si teníem intenció de tornar-la a preparar. Vam dir que sí, ens vam posar d'acord i a partir d'aquí doncs, vam anar pujant. Vam anar-hi afegint, doncs, en un any vam afegir esmorzar per tots els participants, vam anar canviant l'ubicació, primerament acabàvem a Plaça del Progrés, després vam estar aquí a Lluís Companys, vam fer un any o dos a part dels catalans i ara estem fent doncs, a part de Vall Paradís. El recorregut són 10 quilòmetres, hi ha molts nens amb famílies, 10 quilòmetres és una xifra important pels nens o es queixen o no es queixen? Bé, no és que es queixin, van fent mica en mica. Penseu que fem dues o tres parades de reagrupament, s'estira molt i com no és velocitat, sinó que és una passejada, quasi es va a pas de tortuga, podríem dir, doncs, ho suporten bastant bé. A darrere doncs, portem tota la sèrie de cotxes escombra, ambulàncies, assistències, vull dir, qualsevol cas que hi hagi qualsevol cosa, doncs es paren els nanos, pugen i acaben el recorregut doncs, dalt dels camions. Vull dir, aquesta manera doncs, ho poden fer. Altres veureu que millor van o assentats a la cadireta del nanos o inclús estan amb carretons t'hi vas per la bicicleta, no? Vull dir que més o menys, o inclús estan amb rodetes, amb quatre rodetes, també en vareu algun, en bicicleta amb quatre rodetes, però sí, acaben tots. Perquè recordar que l'esperit no és competitiu sinó participatiu i de foment de l'ús de la bicicleta com, no, com a mitjà de transport a la ciutat, saludable, ecològic... Correcte. Això doncs, gràcies a que any rere any s'ha anat fent, doncs, hem pogut aconseguir uns carrils bici aquí a Terrassa, i d'aquesta manera doncs, dones que la gent doncs, vagi, agafi confiança, perquè molta gent clar, no confia en la bicicleta. És anar entremig de cotxes i fa molta por. Avui dia fa molta por. I d'aquesta manera doncs, sembla que la gent vagi agafant confiança i mica en mica doncs, vagi incrementant l'ús d'aquest vehicle. Joan, una última cosa. Parlaves al principi que havíeu de no parar els semàfors, que no us tallaven carrer. L'evolució fins ara ha estat notable. Aquest any tenim a més l'entrada en el paper de Decathlon. Què ha suposat l'entrada d'una empresa com Decathlon en donar suport a la Festa de la Bicicleta? Bueno, estem molt contents de que Decathlon doncs, ens hagi volgut més que res doncs, apoyar amb aquest tema de la bicicleta, perquè doncs, vulguis o no, doncs, a través de Decathlon, que en el seu moment de fer 3 o 4 anys ja van fer alguna cosa semblant, i aquest any a plantejar-los doncs, es van voler afegir amb el que era de Festa Major. Això ens representa realment un increment de participació, perquè ens han fet publicitat. Dintre la botiga de Decathlon, doncs, a tot arreu hi ha pòsters doncs, anunciant la festa aquesta. A més, ens ha permès doncs, tornar un miquet dels inicis que abans ja havíem fet de regalar una samarreta a tots els participants. Aquest any tornem, doncs, gràcies a Decathlon. Vull dir que en aquest cas la veritat és que ha sigut una millora important i a més en participació doncs, també estem doncs, pujant bastant. Doncs Joan, Aureli, moltes gràcies per atendre'ns i a vosaltres ja sabeu, Festa de la Bicicleta, Decabike i apostar per la bicicleta.
Doncs els 10 km de pedalades ja han quedat enrere i ara és hora de reposar, agafar forces i descansar aquí a la gespa del Pla del Castell de Vallparadís. Anem a parlar amb gent que ha participat de debò. Nosaltres hem agafat la bici també com a Canal Terrassa, entre cometes. Però gent que ha participat de debò és, per exemple, aquesta família. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com us dieu, primer de tot? Sant Requena. Rosa. Biel. Nico. Com ha estat aquesta experiència de la pedalada? És la primera vegada que hi participeu? Tots sí. Junts sí. Tots junts sí. Ell havia primera. Participat amb els nens, amb aquest. O sigui, que és ell el culpable d'haver-te convençut de participar. I escolta, com ho has fet això? Pues digue-li que vingui, que és una experiència molt bonica. Ho recomanes a la gent que encara no s'ha acabat d'animar a participar, de cara a l'any que ve, per exemple? Sí, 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 i tant. Sí. Què us ha semblat el recorregut? Expliqueu-me, quines sensacions heu tingut del fet d'anar pel mig del carrer? Pues molta cua, això sí, eh? Però bueno, és molt bonic anar pel carrer. A mi m'agrada molt anar amb la bicicleta. I és una experiència molt bonica. L'utilitzeu habitualment, la bicicleta, vosaltres? Sí, sí, sí. Jo faig BTT. Per la muntanya. O sigui que avui l'experiència per la ciutat també ha estat bé, però no? Sí, sí, és diferent, però prefereixo anar per la muntanya abans que per la ciutat, però sí, ha estat bé. Escolta, vosaltres petits, què tal això d'anar amb bicicleta amb els papes pel mig de Terrassa? T'ha agradat? Sí! Aviam, Aina, per exemple, comencem per tu. Has fet els 10 quilòmetres, primera pregunta. Sí. Què t'han semblat? Molt bé. Difícils? Ja els vaig fer l'any passat. Ah, o sigui que ja tens experiència. Per tant, un passeig bé... Hi ha algun tros que hagi sigut una mica complicat? Bueno, alguna pujada, però... La resta de la família també ja teníeu experiència en la pedalada? Sí, la veritat és que això de la bicicleta ens ha agradat des de sempre. I ja és el segon any que tots quatre fem la pedalada i molt bé, molt bé. Ens ho passem molt bé, és un dia festiu, que tothom surt al carrer, diuen que han batut el rècord de ciclistes en una pedalada, és a dir que tot perfecte, el dia acompanyat, tot molt bé. Recordem que han estat prop de 1.900 els participants que al final, entre els diversos punts d'inscripció, s'han acabat, i sumant-hi els d'última hora, s'han acabat inscrivint en aquesta cursa, i jo sé que hi ha una persona que té moltes ganes de parlar, que es diu Pilar. Pilar, escolta'm, tu també ets la segona vegada que participaves? Sí, l'any passat vam començar i aquest any hem repetit. Va, a tu t'encarrego la tasca de recomanar a tota aquella gent que encara no s'ha animat a participar de pedalada que l'any que ve hi vinguin. La veritat és que és una experiència molt divertida i a part d'avui l'hauríem de potenciar per tots els dies, per anar a treballar, per anar a passejar amb la bici, oi? I els carrils de bici de Terrassa, pues, potenciar-los una mica més també. Molt bé, doncs amb aquesta crida nosaltres ens acomiadem i tu tens una mica d'aigua o alguna cosa per beure? És que tinc una mica de set. Et podria oferir un Aquarius, però hauries de fer mitja hora de cua per això. Bé, el tema de la cua, en tot cas, anem a investigar a veure què passa. On està la teva bici? Aviam, ensenya-me-la. Anem a buscar la bici d'aquest noi. Aviam, on està la bici? Que no corris tant, no corris tant. Anem a buscar la bici. Aviam, quina és la bici d'aquest noi? Aquesta és la bici de tota la família? La mama i el papa. Aquesta és la de la meva mama. I portaves casc també? Sí. Què és aquest? Que te'l pots posar i així acabem l'entrevista amb el casc. Aquest és el meu. I aquell que està al seient és meu. Molt bé, escolta, acabem l'entrevista i dius adéu tu. Va, digues adéu a càmera. Adéu.